Obre la porta de la seva habitació d'hotel com si fos un turista, però aquí ell no ha vingut a passar les vacances, sinó que es prepara per a treballar. El fotògraf Franklin Tello prepara la seva càmera i l'objectiu, no per fer una fotografia, sinó gairebé 4.400. Ell és un dels pocs creadors a Espanya especialitzats amb els timelapse, imatges captades cada pocs segons, després unides, i que mostren efectes com aquest. Puse el trípode y bueno, una foto cada 20 segundos, 24 horas. Nos salieron 4.320 fotos, las editamos juntas en un vídeo, le añadí la pista de sonido y nada más. Lo demás lo ha hecho la Bahía. 25.000 persones a tot el món han quedat captivats per aquest vídeo. Cada dia li arriben missatges de desenes de països. Aquest canadenc es va enamorar un bon dia de Mallorca. Des de llavors s'ha quedat fent imatges com aquesta des de la badia de Palma. És un dels reis del timelapse a internet. Ja ha fet uns 200 timelapse, la majoria per a firmes comercials. Ara vol que els illencs s'aficionin a aquesta tècnica. Quiero que la gente empiece a ver esto como algo que ellos también pueden dedicarse, pueden empezar a tocar, porque me encantaría ver más imágenes de Mallorca y de las islas en general. Hay sitios preciosos. Timelapse, milers d'imatges i una banda sonora per crear gairebé obres d'art.